t'he de donar la raó. És un gran invent. I pensa que amb això de la tanga ens lligarem un fotimer de ties? Ramon, una cosa és que sigui còmode i que vagis fresquet. Però d'això a dir que lligarem... I tant que sí! I ara et diré per què. La tanga t'adona veneno. Veneno t'adona la tanga. Veneno que mata les nenes. Les nenes? A les nenes. Anda ja! Que sí que les posa com motos. Vinga ja! Ja que no saps el que fan les motos? El que fan? Les motos fan un rum-rum. Rum-rum-rum va de la tanga. La tanga enverina les nenes, la tanga les deixa per terra. El dia que em poso la tanga ben segur que hi haurà guerra. Per què venen les noietes aquí a la Barceloneta? Doncs per veure'ns amb la tanga, no serà per l'aigua neta. On aneu? On aneu? No veieu? No veieu? Ui, que gros! Ui, que gran! Totes volen quedar-se mirant. La tanga no és un tongo, la tanga no és un tango. La tanga és una rumba, la rumba del mango. La tanga no és un tongo, la tanga no és un tango. La tanga és una rumba, la rumba del mango.